S'ha decidit crear un grup de treball i de seguiment de formació professional dual que permeti compaginar estudis i pràctiques de treball a la ciutat. Pensem sincerament que la formació professional dual és una eina molt eficaç que dona resposta a les necessitats del mercat laboral i estreny d'una manera molt clara la col·laboració entre els centres i les empreses en benefici de la formació dels alumnes.